és una cosa molt convenient. I avui, aprofitant que jo tinc aquesta exposició que l'Hotel Monterrey m'ha volgut fer, per acabar el que se'n diu l'any pilarín, l'any de molts anys, dels molts anys que tinc, doncs penso que és bonic també de dedicar-li a la Carme que, de fet, amb un art especialíssim, ha treballat per al gust, que és important, però també per la salut de tots nosaltres. I aprofito per dir gràcies a l'hotel que em té aquí convidada i que jo estic molt feliç d'estar amb totes vosaltres, com tants anys, perquè aquest tema de la salut l'hem de defensar